los papas, un flauta van comprar. En 15 anys vam fer una banda, però mai no ens va funcionar. Ara és aquí, l'he passat, els amics van anar a tirar. No s'escoltava ni el taca, però seguíem intentant. I ara he tingut un tapó, calides dos pares, també cançons de mort, històries inventades. Teníem grup de rock, no veníem entrades. No sé com he acabat aquí, ara tinc un grup de calides dos pares, també cançons de mort. Just the spot.